Molt bon dia i benvinguts, benvingudes aquí al nostre programa En Bona Companyia. Un programa on ens agrada parlar d'actualitat, sempre amb rigor i des de, com diuen els meus amics llatinoamericans, amb bon rotllo i amb molt bona vibra. Els nostres concursants disposaran de 60 minuts per buscar per tot arreu on vulguin la informació que necessitin per inspirar-se i crear un plat molt original que porti l'esperit de Palamós. S'hi val tot, però deixeu-me donar la benvinguda primer, com es diu aquest programa, En Bona Companyia, perquè estic molt ben acompanyat. Clàudia Ferreira, què tal, com estàs? Molt bon dia, molt bé. Encantat de veure't, com sempre, tan guapa. Igualment, gràcies. I què tal, David Muns, com va? Bon dia, doncs aquí estem, amb moltes ganes, com sempre, d'estar aquí al teu costat. En Bona Companyia. En bona companyia. Fantàstic. Finalment, el jurat escollirà quin dels dos plats és el millor i, per tant, qui s'emportarà el reconeixement de Palamós i el premi en metàl·lic, 3.000 euros. No marxin perquè en un minut els parlaré d'una persona que avui fa 60 anys i que, a part de ser un dels artistes més desitjats del món, li explicarem, a vosaltres us explicarem, els capítols dels nos que va rebre a la seva vida. Ridley Scott li va dir que no, Tarantino li va dir que no, tot i així ha aconseguit l'èxit sent l'home que se m'ha escapat. L'home, sí, és un home més desitjat a la indústria cinematogràfica del món. Res, un minut i tornem aquí en Bona Companyia. Moltes gràcies.